nosaltres estem amb allò que s'anomena dintre l'IRB estrès en sistemes biològics. L'estrès oxidatiu és quelcom que succeeix a tots els organismes vius com a conseqüència d'estar en un ambient, en una atmosfera que hi ha oxigen, i això genera el que se'n diuen espècies reactives de l'oxigen. Les espècies reactives de l'oxigen tenen una part dolenta, que és que desestructuren, alteren estructures de proteïnes, d'àcids nucleics, de lípids, és a dir, estructures cel·lulars. Nosaltres ens hem dedicat a veure com aquestes espècies reactives modifiquen estructures, sobretot de proteïnes. Hi ha algunes malalties que estan associades a un increment de la producció d'aquestes espècies reactives de l'oxigen i que, per tant, poden estar alterant el funcionament cel·lular de cèl·lules com cèl·lules cardíaques, com neurones, i també fem servir com a models doncs, llevats, que són uns organismes unicel·lulars, eucariotes, però que també ens serveixen per això. L'ataxia Friedrich és una malaltia neurodegenerativa, però que també afecta de forma molt important el cor. De fet, la majoria de pacients es moren per problemes cardíacs, i aquest és un aspecte que fins ara no s'ha investigat prou. Llavors nosaltres el que fem és treballar amb cèl·lules de cor que extraiem de rates, i en aquestes cèl·lules els induïm d'alguna manera la malaltia, i llavors doncs, en aquestes cèl·lules doncs, podem investigar primer quina és l'afectació que pateixen per la falta d'aquesta proteïna que provoca la malaltia, però també mirar de trobar teràpies i assajar teràpies que puguin doncs, contribuir a millorar el funcionament d'aquestes cèl·lules. L'atròfia muscular espinal és una malaltia genètica, neurodegenerativa, que afecta els nens, en els quals hi ha una degeneració de les motoneurones espinals, que són les que porten el moviment. I aquesta degeneració és degut a que falta una proteïna, que es diu SMN, i llavors, al faltar aquesta proteïna en aquestes motoneurones, doncs, comencen a degenerar i es produeix aquesta paràlisi, no?, dels nens. I el que estudiem nosaltres, en aquestes neurones concretament, en les motoneurones espinals, què fa aquesta proteïna per tal de poder esbrinar quan manca aquesta proteïna, perquè aquestes neurones estan degenerant i moren. La nostra línia de recerca està enfocada bàsicament a entendre els objectius moleculars dels canvis que esdevenen en les cèl·lules en sota diferents situacions d'estrès. Bé sigui estrès endògens, com pot passar amb diferents tipus de malalties, o inclús amb l'envelliment, que és un dels nostres objectius, o estrès exògens, d'acord? Llavors, el nostre model és el model de llevat, que és una cèl·lula que són unicel·lulars, però malgrat que siguin organismes molt senzills, realment es pot utilitzar molt bé com a model, perquè és un model d'estudi molt fàcilment manipulable a nivell genètic i ens dona molt joc. La missió del grup seria estudiar com l'estrès oxidatiu està involucrat en la patologia o la toxicitat que s'observa en determinades malalties.